Ara passa un tren. I ara vull grava'm fumant i bevent. Molt bé. I què, vols que faci un pròleg d'aquesta situació i tal? Bé, doncs el Cosimo avui, per alguna raó que encara no arribem a comprendre, doncs li ha donat per alcoholitzar-se i fumar. Fa falta penjar això al YouTube o no? Tu què penses? Bueno, això està en les teves mans. És un document històric. Això és un cubata de ginebra i Coca-Cola. Ben potent. I bueno, jo encara segueixo preguntant-me què és el que l'ha impulsat a cometre un acte tan subversiu. Terrorista. Sí. Pancartista. Ya le he dicho yo que... Ai, si està, deixa'm a mi, que tu no saps fer No, comentaris. còpia-la ell. No, grava-la ell. Sí? Digues. Quina és la teva hipòtesi sobre això que està passant? No, bueno, la hipòtesis no ho sé, però li hauries de donar un element més periodístic. Més periodístic. Hauria de començar, jo així, mirant a la càmera, en Cosimo darrere, bevent, s'entengués el concepte, sota aquí i diu... I dir, ens hem acostat a la villa de Badalona per veure com en Cosimo beu i fuma. Però jo d'aquí a molt poc he d'anar a pixar. Ja és normal, ja, això. Bueno, doncs... Jo vaig cada 10 minuts, vull dir... Ja ningú molesta. Però grava'm... Mira, grava'm mentre me'n vaig a pixar. Mira. Senyores i senyors, ara podeu observar com jo me'n vaig a orinar. Des de la càmera se li veu el nas vermell. Des de què? Des de la càmera se li veu el nas vermell. Aquí se'n va en Cosimo al lavabo. David Serra, Badalona, TV3, adéu. I així. Però no s'ha de fer millor. Bueno, gravant tu a mi ara. Ah, continua gravant? Sí. No sabem què està allà. Bueno, pues no sé. Alexis, a què creus que es motiva que en Cosimo ara l'hagi donat per aquesta vida? Crisis existencials que tothom tenim i que a vegades no sabem com gestionar i mira, fem aquestes coses. Bueno, tots les fem i ell, mira. Hi ha alguna relació directa amb el Dia de la Hispanitat? Creus tu? Jo crec que en realitat això és un manifest per part del Cosimo perquè tu segueixis el consell que jo et vaig donar i te'n vagis a Madrid a viure. Sí. És un consell molt meditat. Això. Hi ha un tren. Para, això ja.